també a les xarxes socials. Moment de connectar amb nosaltres també a través del web. De fet, potser ens estàveu escoltant a través de radiocalella.cat i ara ens podeu veure, us podeu veure el nostre convidat, Àngel Badalló. Molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut. Gràcies, senyor Badalló. Moltes gràcies. Regidor d'Esquerra a l'Ajuntament. Ja ho sabeu, que us hem explicat que els anem portant a tots i totes aquí, regidors i regidores de l'Ajuntament. Ens en queden pocs, eh?, per acabar la llista. Ens queden pocs, però potser els que més costen de portar, també t'ho haig de dir, sí, Mercè. Tot i que hem de dir que el senyor Badalló va trucar no i ens va dir que sí. No és el cas, sí, del senyor Badalló, no, no, però sí, no, és el cas d'altres regidors. Altres regidors, però jo crec que ens en sortirem. Per fer passar una mica de revista a l'actualitat en general i a l'actualitat d'aquí, de Calella. I potser el més imminent és que tenim un ple la setmana vinent, dilluns. Sí. Sí, amb algunes... Vaja, no se sap perquè els plens sempre són una sorpresa, no? Sempre és una sorpresa veure quan durarà o què, amb quins temes ens enganxarem, però bueno... Sí, sí, perquè però sempre s'han d'enganxar amb alguna cosa. Bueno, a vegades agrairíem no enganxar-nos, però bueno... Quan diu enganxar vol dir mal rotllet? Bueno, hi ha vegades que sí, que hi ha una mica de tensió i sí, i aquest mal rotllet hi és, però bueno, intentem fer-ho el millor possible i tractar els temes el millor possible i amb la solvència. Diu vostè, el mal rotllet hi és. Com ho hem de llegir, això, senyor Badalló? Està sent un mandat de mal rotllet o no? No, però hi ha algunes actituds, hi ha algunes contestes a vegades o algunes manifestacions que es podrien estalviar o que són una mica a vegades discordants o que no s'haurien de produir en un ple. Per part d'aquí? Bueno, per part de poder del PP, a vegades té una actitud que no seria la correcta, entenem, i a vegades diu coses que són molt gruixudes de dir i d'escoltar. Ja. Però bueno. Bueno. Li anava a preguntar per la convivència, no?, entre les diferents forces polítiques que hi ha a la ciutat, a banda del PP, que ha quedat molt clar, sí, amb les de més, què tal? Hi ha oasi que la llenc? Bueno, amb les diferents agrupacions polítiques ens hi portem, la cordialitat no hi ha de deixar de ser-hi, llavors intentem ser el màxim cordials amb tothom. Hi ha algunes agrupacions polítiques que costa més, amb alguns partits polítics que costa més, però sempre intentem no perdre els papers. Amb qui s'entenen millor? Ens entendríem millor. Va, que ho està fent molt bé. Ho estic fent molt bé. Progressa adequadament. Amb qui s'entenen bé? Ens entenem bé amb la CUP, ens entenem bé amb Iniciativa, vull dir, ens entenem bé... si hi ha també un equip de govern, intentem treballar, intentem aportar... Fixa't, Mercè, que ha dit amb l'equip de govern, intentem, intentem, eh? Intentem. Intentem aportar el que entenem de la ciutat i intentem treballar amb tots aquells aspectes que creiem que hauria de ser Calella. I els hi posa fàcil, l'equip de govern, o no? A vegades ho aconseguim i d'altres vegades no ho aconseguim. I llavors estem aquí. I vull dir, ja som regidors per això, per treballar per la ciutat. Dir, quan i apreten, vostès apreten quan els diuen que no? Apretem fins on podem. Pensen que fan una bona posició? Tot es pot millorar sempre, vull dir, tot és millorable. Nosaltres podríem apretar molt més o podríem intentar fer moltes més coses. Arribem on arribem i fem el que podem, crec que fem una bona feina i també arribem on ens deixen arribar. Hi ha molts llocs on no podem arribar perquè no ens deixen arribar. Llavors, però estan satisfets de... Hem tingut aquí a la cap de l'oposició, la seva portaveu, i estan satisfets, ara portem 3 anys gairebé, no?, de mandat, estan satisfets amb la tasca que han fet com a oposició? Estaríem més satisfets si ens haguessin escoltat més. Llavors, dintre l'activitat, doncs estem satisfets amb tot allò que hem pogut aportar, estem satisfets. Haguéssim estat molt més satisfets si haguéssim pogut fer més coses. Com quines? Va. Diferents és coses. És que obert vostè, el maló l'ha obert vostè. Pensi, senyor Badalló, que aquí es ve a explicar les veritats com síndries, com síndries obertes. Quines?
No sé, què és el que creu que estaria bé que els haguessin escoltat i que hagués anat bé per la ciutat? Home, teníem, nosaltres portàvem com tots els partits polítics, portàvem una llista d'un programa polític, i hi ha moltes coses que no hem pogut treballar perquè no hi ha pogut, tampoc hi ha hagut intenció de treballar, llavors, o amb diferents punts, no recordo els punts, no em facin aquí un de dir què és, amb què ha d'allò, no. Però segur que hi ha alguna cosa que la té en ment. No, no, ara mateix no em ve res en ment. Però bé. En tot cas, el que sí que passa és que dilluns hi ha una moció conjunta, que és un tema que va iniciar Esquerra pel canvi de nom de l'escola Doctor Carles Salicru, sí, per iniciar un procés ciutadà, que ho va anunciar Cristina Gómez, i que ara sí, bueno, aniran en aquest tema de la mà amb el PSC i PDeCAT per presentar aquesta moció conjunta. I preguntàvem doncs, també a Iniciativa i a la CUP per què no, i demanaven una mica de temps. Però sí, això ho van iniciar vostès i s'hi han sumat, no? Exacte, entenem que ja ho va explicar molt bé aquí en el programa en Xavier Gamell, el per què, i llavors entenem que fruit d'aquest canvi de lloc, d'ubicació de l'escola, entenem que es pot obrir un procés participatiu per poder canviar aquest nom de l'escola. Sí, llavors... Déu-n'hi-do, no? Quin enrenom, tot el tema aquest de l'escola. Sí, Déu-n'hi-do, però entenem que quan un és conscient del que representen els noms... O el que passa que no n'érem, eh? Exacte. Però no n'érem. Un cop s'entra en la consciència, entenem que és de rebut fer alguna cosa per canviar-ho. Si no, estem, si no, al final estem passant de tot, i entenem que no, que s'ha de... Quan tu te n'entres alguna cosa, has de fer alguna cosa per poder subvencionar aquell greuge o aquella cosa que no està correctament triada en el seu moment. El que darrerament, i és un tema que no ha arribat al ple, però no ho sabem perquè ja sabem que els plens a vegades tenen sorpreses, és un altre canvi de nom, el de la plaça del Rei, que tothom... La plaça del Mercat, expliquem-ho, sí, no? Sí. Per si s'hauria de dir que és una proposta aquesta de més que era ciutadà, plaça 1 d'octubre. Això què li sembla? A veure, nosaltres ens sembla que el nom... vam crear una comissió de noms, sí, vale? Tant de places com de carrers, i aquella comissió havia de treballar, però va quedar en terreny àrid, no va fructificar. Llavors, entenem que sí, que la plaça del Rei, i com la plaça del Bunyol, s'haurien de canviar els noms. Llavors, la proposta és ara 1 d'octubre, entenem que no hi ha cap problema per canviar el nom a la plaça 1 d'octubre, només faltaria. També entenem que l'1 d'octubre van passar una sèrie de fets molt greus, i aquí Calella amb més intensitat que poder d'altres municipis, i doncs, tenir una plaça amb el nom de 1 d'octubre també ajudarà a la memòria. Tant costa canviar el nom, perquè allò de la plaça del Bunyol ve de fa molts anys, no? Nosaltres no entenem per què costa tant. Que és la plaça Espanya, exacte, no? Exacte, la plaça Espanya. Nosaltres no entenem per què costa tant. A més, tothom coneix popularment la plaça del Bunyol. I quan gent de barri de Pequín fa activitats, és la plaça del Bunyol. Llavors, no entenem per què costa tant de canviar el nom i ja està. Vull dir, total, és portar-ho ple, votar-ho, i es canvia, i cap I problema. Doncs? Exacte. I si és fàcil, doncs? No ho sé, això l'equip de govern que governa la ciutat, nosaltres ja intentem, ja vam intentar, ja vam fer una campanya, ja vam apretar... no sé, sembla que passava la legislatura, i ens van dir que no. Però també entrava a la plaça del Rei, vull dir, també ho vam intentar per plaça del Mercat. Bueno, ara es proposa plaça 1 d'octubre i ja ens sembla bé. De fet, la plaça del Rei, a vegades dius plaça del Rei, la gent no sap quina és. Vull dir, has de dir plaça del Mercat immediatament, perquè si no... I que en realitat és aquella placeta petita, exacte, que ja no és a l'aparcament. No. No, és aquella placeta petita, exacte, aquella per placeta ser petita... molt bufona, sí, que és molt bufona, i li haig de dir que està molt poc aprofitada. Sí. Bueno, queda allà... Aquells contenidors... Ho embruten molt. Allò és un raconet molt bufó de la ciutat. També entenem molt que els contenidors hi han de ser-hi. Sí, home, però també es poden posar en un altre lloc, no? Sí, hauríem de mirar a veure quin lloc. Bueno, es van decidir posar allà. Jo trobo que és un dels raconets més bufons del poble. Està molt mal aprofitat. És una opinió personal, eh? Ja es van retirar la font que hi havia, es van retirar més, vull dir... Sí. Bueno.
A veure, estem parlant, fixi's que estem parlant de processos en els quals participa la gent perquè el tema del canvi de nom ve d'iniciativa popular i també s'està parlant de fer participar un procés ciutadà per canviar, abans parlàvem de l'escola doctor Carles Salicru. Es participa prou bé a Calella perquè en els participatius, per exemple, aquest és un tema que s'ha d'anar més enllà, ho estem fent bé o què és el que pensa? Hauríem d'intentar que participés més gent. Llavors, fórmules màgiques no existeixen, ja intentem, quan el regidor Buch té tot el tema de participació, ja intentem col·laborar, però hauríem d'anar poder una mica més enllà. Llavors, intentar que la ciutadania participés molt més. Com? Fórmules màgiques no n'hi han, però mica en mica sí que ho estem fent, però amb una major presència, anar participant perquè la ciutadania senti seva la ciutat, que és així, i els representants de la ciutadania puguem fer o executar el que la ciutadania en cada moment pensa. Ho dic perquè a vegades en alguns processos la gent podria participar més i sembla que ens quedem a mitges, no? Potser qui encara no té la cultura de que es pot participar és la gent del poble, no la Calella, en general, Vull dir, perquè a vegades ens estem tan sorpresos de que ens deixin dir la nostra que no ens hi posem. Jo crec que hem d'intentar-ho i ja des de l'Ajuntament s'intenta fer propaganda, però poder la fórmula no ha acabat de resultar, per exemple, els votadors participatius de votar, poder la votació, s'haurien de crear uns col·loquis amb diferents llocs i a veure què surt, no sé, una mica replantejar-ho i fer-hi més èmfasis perquè pugui tirar endavant, perquè es participi més. Un altre tema que va ple és el de la síndica defensora, no sé quin és el que hi haurà, que serà... Lo del Premi Ciutat de Calella... No, lo de la defensora del ciutadà, no? Sí, que serà la senyora Sílvia López, que parlàvem amb ella i que ja se sap. Ahir mateix teníem un dels candidats aquí, que és tertulià de la casa. El tinc a punt. El tens, l'escoltem. Si li sembla, a veure què li sembla. Emili Pérez, que era un dels que es postulava, i que ahir a la tertulia deia això. De res. Em van avisar per anar a defensar la meva candidatura i a partir d'aquí no n'he sabut res més. Ni siquiera sé qui va guanyar en aquell vot, llavors ho sé per informacions de premsa. Estic decebut en el sentit de dir, coi, si jo faig un esforç altruistament, generós, de postar el meu temps i la meva experiència i coneixements al servei de la ciutat d'una forma absolutament desinteressada, que mínim que me'n vagin informant de tot el procés. Mínim. Que no en tingui que enterar per la ràdio, perquè algú m'ha dit, la ràdio ha dit, i jo tinc que anar a buscar la web de la ràdio per saber. En la presentació de tres candidats i demés, pues, n'hi ha uno que en treu dos. Senyor Barri, sí. Bueno, n'hi ha en treu dos, vale, perfecte. Un altre en treu 27 i l'altre en treu 0. Vull dir, tanta diferència allà, tanta diferència allà. Li escama una mica. M'escama. De suports. M'escama. M'escama, sí. M'escama que no hi hagi ningú, no, que digui, hòstia, el senyor Emili Pérez té un saber estar en aquests temes polítics o en aquests temes administratius que potser podria anar per aquí. M'escama, perquè és que ningú m'ha donat una explicació. És que ningú ha dit això ha anat així i el que es buscava era aquest perfil. Eren les paraules d'Emili Pérez. Diu m'escama. Ho sent d'Emili Escama o no? A veure, aquest procés es va portar, jo ho vaig comentar al regidor en el seu moment, poder no s'hagués d'haver fet pública la votació. Entenem que els tres candidats eren vàlids, es va fer una votació, poder la votació havia de ser secreta i les persones que estaven allà presents pues, donar fe de quins resultats havien estat, però per no ferir sensibilitats com ha passat. Llavors, però el senyor Pérez fa servir la paraula m'escama amb el tema de tot el procés, Sí. No parla només de la votació. Clar, entenem, jo entenc que el procés s'ha portat una mica no gaire correcte, també. Es podia haver fet... Hi havia uns passos marcats, poder aquests passos no s'han fet com es deia al principi que s'havien de fer, amb la transparència, sinó amb els tempos, no avisar abans a la ràdio, per exemple, o a la tele... A vegades no ens avisen, Nosaltres fem mans i mànigues per investigar-ho, A vegades no ens diuen res, senyora Investigació que feu vosaltres, poder algú se li va escapar o poder
entenem que s'havien d'haver portat molt més bé aquests passos perquè la gent que participava en aquesta tria on presentaven les seves candidatures haguessin sentit més ben tractats, perquè si el senyor Emili Pérez s'ha sentit escamat, jo també l'entenc, i que s'hagi entrat per la ràdio que no va rebre cap suport, doncs també dol i és lògic que estigui enfadat. De fet, deia no solament del suport, sinó de que les passes que s'anaven seguint, que no va tenir cap tipus d'informació. Vostès han tingut tota la informació, entenc. Hem tingut tota la informació... També a través de la ràdio? Home, és que, perdó, la ràdio és un gran vehicle, aquesta casa. És un gran vehicle d'informació, tot i així hem anat tinguent els passos i hi ha hagut algunes discrepàncies que ja hem fet arribar als responsables polítics d'aquest procés i hem intentat que funcionés d'una altra manera, però no ens n'hem sortit i així ens ha anat tot plegat. Molt bé. I el país com el tenim, senyor Badalló? Sí. El país el tenim molt malament. Sí, ahir, per exemple, parlava Marta Rovira, a Suïssa, deia que es planteja demanar asil polític. Déu-n'hi-do, Esquerra, a veure, tothom, no?, que ha estat implicat, però Déu-n'hi-do, Esquerra ha quedat molt tocada, té el senyor Junqueras a la presó, la senyora Rovira, que ha hagut d'anar a Suïssa per, com deia ella, en aquella carta que... La veritat és que tocava molt per ser mare, per poder estar amb els seus fills. Déu-n'hi-do, el preu. Sí, el preu és molt alt, és molt trist que passin aquestes coses en un estat de dret, és molt, molt trist, vull dir, no s'entén que els jutges agafin aquesta... i puguin separar o que hi hagi aquesta diferència de criteris, per exemple, els que van agredir a Blanquerna estan lliures i passejant perquè tenen fills i els que convoquen un procés participatiu per anar a votar per saber què pensa la gent estan a la presó. I dius, en què quedem? O sigui, uns que agredeixen i tenen sentència ferma, estan condemnats i haurien d'estar a la presó, pobrets que tenen fills, deixem-los passejar... i els que han convocat un procés per decidir si, què fem, si volem ser independents o no, doncs estiguin tots a la presó preventiva, perquè no es torni a repetir, no fos cas que sense judici, sense res, i els Jordis fa més de 6 mesos que estan tancats, tenen fills, i dius, clar, dius, això... El senyor Junqueras també. El senyor Junqueras també, però vull dir, dius... No s'entén, no sé què li passa al jutge pel cap per declarar presó provisional, perquè no fos cas que els diuen, bueno, he anat a votar i prou, no hem fet res més. Clar, però i a tot això no tenim ni president, / presidenta. Què està passant? Perquè costa... Ja sabem que hi ha el tema Madrid i tal, però vostè és dels que pensa que val més apostar per un president-presidenta efectiu o... continuar amb el tema Puigdemont és l'únic candidat? Perquè, clar, amb això les forces independentistes els està costant molt posar-se d'acord. Jo entenc que hauríem, jo personalment, sí. Com ara, com a Àngel, no com a regidor... Sí. Ni Àngel com, Badalló, exacte, com Àngel Badalló opina. Jo crec que hauríem d'anar a investir un president, fer fora el 155 i fer els passos, anar fent passos i... Si ens tornen a trencar la presó, doncs tornar a investir un altre president i... Però és que al final no ens en quedaran. Clar, però al final, diguéssim, és lícit el que volem o no és lícit. O sigui, les nostres aspiracions de llibertat són lícites o no són lícites. Si creiem que són lícites i ho estem fent bé, doncs hem de continuar. Si no ens ho creiem, doncs no ens ho creiem. Llavors entenem que, o entenc, jo entenc, que les persones que estan al capdavant han de fer tots els passos que considerin per aconseguir el que es va votar i que aconseguim el que tots volem, o la gran majoria volem, que és ser lliures. Si més no, tenir un país normal. Exacte. Sí. No? Començant això per mateix. Tenir un govern, no? Exacte. Que ajuda molt a tenir un país normal, tenir un govern. Molt bé. Molt bé. Sona la sintonia. Sona la sintonia, això vol dir que ja tenim el temps acabat, no? Molt bé. Cap problema. Molt bé, ha estat còmode o li ha estat difícil? Sí, no, ha estat bé. I ha fet alguna pregunta que no li ha agradat? No, tot correcte. Alguna pregunta que li hagués agradat que li haguéssim fet?
Bueno, poder alguna pregunta, sí que... Digui, no. Ah, no, direm, perquè ja sona la sintonia. No, però la podem allargar. Pot, ja està. Tenim la paella pel mànec, amb la sintonia. Amb la sintonia. És la República Independent de la Ciutat i la Sònia és la presidenta. No, però senyor Badalló, digui que... No, jo crec que és tot correcte, que m'he sentit molt còmode i alguna pregunta que m'han ficat entre les pasos de la paret, però ja és això. Però és una mica el que toca. És el que ha de pagar per fer de polític. Que sàpiga que li fem a tothom, eh? I només faltaria, per això estan aquí. Vingui qui vingui del color que sigui. Hi ha colors que no volen venir, això ho hem de dir, però estamos en ello, eh? Molt bé. Ens en sortirem. Entrevistem a tothom igual. Gràcies, senyor Badalló. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.